Tu ets en qui jo vull quedar. Estic embruixat per sa bellesa dels teus ulls color turquesa. Me mires i escapça me'n va. Que aquí és on jo vull estar. Amb els ulls tancats ho veig tot molt més clar. Enmig dels silencis quan puc escoltar. El meu cos està a punt d'explotar. Thank you.